Gràcies a la signatura d'aquest acord, a partir del setembre els estudiants de la Universitat de Lleida podran fer pràctiques a l'Agència Catalana de Notícies. A Lleida fa molts anys que l'agència hi és i d'alguna manera faltava fer aquest acord entre l'Agència Catalana de Notícies i la Universitat de Lleida. Per als estudiants de periodisme i comunicació audiovisual, aquest conveni suposarà una oportunitat per posar un peu en el món laboral dels mitjans de comunicació del país, en una agència nacional que treballa amb tots els formats. La universitat té l'obligació, diguem-ne, de trobar sortida i portes obertes en els seus estudiants, que per això els formem, i crec que les portes que ens obriu vosaltres és important en aquest sentit. De manera que ara fem això de les pràctiques, però aquest és com dèieu també molt bé abans, és un primer camí, és una primera porta. Com a agència pública és important tenir una estreta relació amb el món acadèmic i, a més, normalitzar les agències de notícies en l'espai dels mitjans de comunicació i, a més, que els estudiants, quan surtin de la facultat, coneguin l'ACN. Amb aquest acord, l'ACN referma l'esforç que dedica des de fa mesos a establir relacions amb les diferents universitats del país. Gràcies a aquest esforç també ha sorgit el primer postgrau de producció periodística multimèdia. L'ACN l'organitza amb la Universitat Oberta de Catalunya i comença aquesta tardor.